Anem a crear el primer bloc amb la informació, el text que ja hem creat. El primer bloc el farem a Blogger, blogger.com. Blogger és el servei de blogs del mateix Google. Per tant, utilitzarem el nostre nom d'usuari del Gmail amb la mateixa contrasenya per tal d'accedir al compte i començar a crear el blog. Posem doncs el nostre correu i la contrasenya del Gmail. Iniciem la sessió i el mateix Blogger ens ha trobat com a part del servei de comptes de Google, ja que tenim un Gmail. L'adreça és la correcta, el nom ja l'ha trobat ell mateix i ara hem de registrar-nos a Blogger. El nom amb què signarem les entrades del nostre blog, doncs posarem el nostre nom. Acceptem els termes i continuem. Títol del blog. Al títol del blog intentarem utilitzar les paraules claus. Per exemple, les meves són plantes medicinals. Si jo poso plantes medicinals i està disponible, ho deixaré tal com està. El títol, perdoneu. I aquí és on mirarem que ningú tingui el mateix nom que jo. Aquesta adreça ja està ocupada, per tant intentarem buscar-ne una altra, per exemple les plantes medicinals, comprovarem disponibilitat, ja hi és, el blog de les plantes medicinals, tot junt, sempre això, blog de les plantes medicinals. Fixeu-vos que la paraula clau surt aquí. Molt bé. Penso que ja està, blog de les plantes medicinals. Aquesta serà l'adreça del meu blog. Tirem endavant. I ara escollirem la plantilla amb què quedarà definida la interfície del nostre blog. Com a plantes medicinals podria buscar aquest verd, em sembla que m'anirà força bé. El marco i continuo. Ja s'ha creat el blog. Acabem de crear, per tant, a partir d'ara ja puc començar a utilitzar el blog. Clico a començo a utilitzar el blog i és el pas per passar al següent vídeo.